Bona tarda a tots i totes i comencem este ple extraordinari. Abans de començar el ple li volia donar la benvinguda a Anna, que és la nova secretària de l'Ajuntament de Morella, i donar les gràcies per acceptar el lloc i tot l'ànim i els millors desitjos per a la feina tan important que tens que fer, no? Així que gràcies i molt d'ànim. I bé, per començar en el primer punt de l'ordre del dia, en el nomenament de José Manuel Rodrigo Valero com a regidor de l'Ajuntament de Morella. Així que Anna ara explicarà el procediment. Perfecte. Assumpte primer corresponent a l'expedient 662/2025 de presa de possessió com a regidor per part de don José Manuel Rodrigo Valero per estar aquest inclòs en la llista de candidats presentada pel Partit Socialista Obrer Espanyol a les eleccions de 28 de maig de 2023 i la seva posterior adscripció al grup municipal corresponent al mateix. Com a antecedents, la renúncia de doña Ana del Jovani amb l'expedient 527/2025, així com també acreditar la recepció de la credencial per part de la Junta Electoral Central a data de 27 de maig de 2025 i la notificació a l'interessat amb data també de 4 de juny de 2025. Vist que don José Manuel Rodrigo Valero ha presentat en termini, en virtut del que disposa l'article 75.7 de la Llei 7/1985, reguladora de bases de règim local, així com també el 131 de la Llei 8/2010 de la Generalitat de règim local de Comunitat Valenciana i el decret 191.2010 del Consell, pel qual es regulen les declaracions d'activitat i de béns dels membres de les corporacions locals de la Comunitat Valenciana, disposem de la seva declaració sobre causes de possible incompatibilitat i sobre qualsevol activitat que li proporcione o puga proporcionar ingressos econòmics, juntament també amb la declaració de protecció de dades referent als membres de la corporació. Es proposa al ple de la corporació l'adopció del següent acord. Acceptar la presa de possessió del càrrec de regidor adscrit al grup socialista de don José Manuel Rodrigo Valero i en aquest sentit, en compliment del procediment legal establert, el regidor don José Manuel Rodrigo Valero presta jurament o promesa del seu càrrec davant del ple conforme al disposat en l'article 1 del Reial Decret 707/1979 pel que fa a la fórmula de jurament de càrrecs i funcions públiques. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Ja pots prendre sí. No millora la comoditat, no? Bé, havent fet la presa de possessió, donar-li l'enhorabona al nou regidor, a José Manuel, i el mateix, els millors desitjos per estos 2 anys que queden de legislatura. Que estarem així compartint amb tots esta corporació i tot el que vingui durant aquests 2 anys. Sí, si me permeteu, per part del grup socialista del que formarà part José Manuel, donar-te la benvinguda. Ja coneixes aquesta casa en la que has fet labors importantíssimes, tant en formació d'adults, en participació i molt especialment en el que no tinguem de voler en seguretat i a més en uns moments que tots recordem molt
molt intensos i molt de treball en silenci en un moment tan difícil com va ser la pandèmia, l'amistat, la complicitat que tenim tots els regidors i regidores, reiterar també a ell que ens acompanya el treball que ha fet en aquest Ajuntament, que com ja vam dir en el ple on va presentar la renúncia, sempre és d'agrair aquest temps i aquest treball dedicat pels demés, i en aquest cas per una cosa tan important com són ser els veïns i veïnes de Morella. I també vull aprofitar aquest moment per sumar-me a les paraules de benvinguda de la nova secretària, d'Anna Montserrat, a la que ja vam tindre fa un temps així fent pràctiques i ara ja com a secretària interventora d'aquest Ajuntament, i desitjar tot el bon treball i la màxima col·laboració per part de totes i tots. Molt bé, gràcies. Jesús? En primer lloc, benvinguda Anna, que és escrivint de Morella. Feina, però no té res. I des del grup popular volem donar-li la benvinguda al consellent i demanar-li que, sent com és un especialista en història, tingui bé convèncer al seu company Francesc que se posa a treballar per aconseguir, en primer lloc, salvar el claustre del convent de Sant Francesc, que porta 4 anys en perill de caure com a conseqüència de la no finalització de les cartes arqueològiques per part de tot Espanya. I que a continuació tenen línia directa a la ministra Diana Morant del govern de Pedro Sánchez, que posa una part important per fer ja el parador. En tot el que està passant avui en el govern d'Espanya, jo crec que tenen que deixar de ser una mica socialistes i ser una mica més mollents. Benvingut, conseller. Bé, gràcies. Vols? Alcalde, no sé si el protocol me permet. Bueno, deixarem una última intervenció i continuarem en... Moltíssimes gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies per les paraules de benvinguda, sobretot començant per l'alcaldia i després, per supost, el meu company i portaveu del grup municipal socialista. Agrair el treball que ha fet la meva companya. Enhorabona. Y prenc nota de lo que m'ha dit el señor Ortiz, portaveu del grup municipal del Partit Popular. Sí. Bueno, res, prenc nota. No m'esperava esta benvinguda tan de traca, però bueno, si volem ja comencem. Moltes gràcies. Gràcies, doncs continuem amb el següent punt de l'ordre del dia, aprovació, si escau, conveni Xaloc 2025. Bé, com han pogut veure, tenim el... Bueno, comencem perquè, com recorden, fa uns mesos van portar a plenari ja una pròrroga en aquell moment del conveni per a poder continuar durant l'any 2025 en l'oficina de vivenda a Morella. En aquell moment la Generalitat ens va oferir aquella pròrroga, s'ha portat per plenari, com ens van demanar. Després, segons ens ha explicat des de Generalitat, han tingut problemes en aquella pròrroga i han tingut que realitzar-ne un conveni nou específic per a aquest 2025. No? Ara tenim així la nova proposta que ens fa Generalitat i directament és la que portem a plenari com ens han demanat. Per tant, si l'han pogut veure, és la proposta per a poder continuar en l'oficina de vivenda durant aquest 2025 fins a finalitzar l'any. Sí, referent a aquest punt, evidentment volem recordar que vam ser precisament el govern socialista en aquest Ajuntament de la Generalitat qui vam posar en marxa l'oficina de vivenda. Per tant, ens pareix bé tot allò que sigui l'assegurar el manteniment d'aquesta oficina. A la vegada sí que volem lamentar la gestió que hi ha hagut per part de la Generalitat, perquè crec que l'alcalde no ho ha explicat ara, però té unes conseqüències també en quant a les contractacions que m'agradaria que pudieran aclarir de les persones que en aquests moments estan en l'oficina, o almenys un impàs. I bé, al final, jo sí que demanaria també que a través d'aquest nou conveni i el treball tan important que s'ha de fer des d'aquesta oficina, que se li donarà un reimpuls per a poder recolzar
d'una manera encara més intensa en aquests moments a molts de veïns i veïnes de Morella. Hem parlat moltes vegades de la importància de la rehabilitació, de l'accés a la vivenda i també tenim que lamentar que últimament la Generalitat, moltes de les ajudes que en el seu moment van existir, inclús per adquirir vivenda, per rehabilitació de plans tan importants com el pla de barris, com l'ARRU, en aquests moments no estan ni se'ls espera i per tant creiem que és importantíssim que a través d'aquesta oficina se puguen vehicular al màxim les facilitats i també, com tots sabem, i també vam parlar en els plenaris, la tramitació de llicències i demés que en aquests moments estan sent un problema per a molts de projectes, per a moltes famílies, per a molts de veïns. Però evidentment votem a favor d'aquest conveni que és un projecte que ve, com diem, iniciar en la legislatura del govern del Botànic, del Partit Socialista. Vam reivindicar molt el tindre aquesta oficina de vivenda. Se fa un treball important i molt necessari, però com dic, entre tots hem d'aconseguir que se'n pugui fer molt més i sí que m'agradaria que se clarificara un poc el degut a aquest impàs que ha fet la Generalitat, en quina situació o quina tramitació s'haurà de fer en els contractes actuals del personal que està ara mateix en l'oficina Xau. Gràcies. Jesús? Sí, bona diputada. Efectivament va ser en diciembre de l'any passat quan se va portar a este plenari la pròrroga del conveni que en aquest moment està vigent i recordaran tots els assistents que el portaveu del grup socialista va aprofitar aquella intervenció per a no va perdre ocasió per parlar, criticar la Generalitat, de les retallades, que posar en dubte que aquesta oficina en aquell conveni només firmava fins, no recordo si el 1 de novembre o el 31 de novembre, i el que se demostrarà una vegada més és el desconeixement més absolut del funcionament que vaig tenir l'ocasió d'explicar. La situació era molt senzilla. S'acabava l'any i no hi havia pressupostos de la Generalitat per l'any 2025. S'havien aprovat els pressupostos de l'any 2024 per l'any 2025, com bé coneixem també en l'Ajuntament. En la dotació pressupostària que hi havia l'any 2004 se tenien que ajustar les mensualitats o les anualitats en cada un dels municipis que tenen l'oficina de Salou. I el que ha ocorrit ara és que, donant les circumstàncies, que ja tenim pressupostos per l'any 2025, vull aprofitar també per recordar que s'ha incrementat la partida destinada a aquestes oficines, s'ha incrementat un 10% la partida destinada. Com tots han pogut observar per la documentació que tenim accés, la quantitat destinada l'any 2024 a aquestes oficines eren algo més de 2.700.000 euros i la quantitat que hi ha assignada per aquest any 2025 arriba quasi als 3 milions d'euros. Això el que implica és que el conveni que avui donarem llum verda és un conveni des de l'1 de gener de l'any 2025 al 31 de desembre de l'any 2025, és a dir, tot el. Per tant, ni eren fonamentats, eren més bé desconeixement o mala intenció les crítiques que se van produir al mes de desembre quan se va portar la pròrroga d'aquest conveni i el que sí que aprofito per dir és este és un projecte que efectivament va néixer l'any 2021 en l'anterior Consell de la Generalitat i que són des que s'han mantès. Per què s'han mantès? Doncs molt senzill, perquè els ajuntaments han manifestat que estaven a favor, que resultava profitós tindre aquest tipus d'oficines tècniques i per tant s'ha seguit. En què no s'ha seguit? Per exemple, avui hem tingut coneixement de tota la vivienda pública que durant la passada legislatura sobre les dues últimes legislatures se va posar en el mercat, que van ser 0 viviendes públiques les que se van posar. Ho hem tingut coneixement també com a través d'una modificació d'una llei autonòmica que s'ha aprovat la passada legislatura, la famosa llei de tracto i retracto, efectivament la Generalitat va adquirir aproximadament 200 vivendes, de les quals, sortosament, absolutament totes, estaven ocupades en cap. Ocupades, és a dir, en persones que il·legalment havien accedit a aquestes vivendes i la Generalitat les compra. Per tant, quina ha sigut la capacitat que ha tingut la Generalitat de posar al mercat aquestes vivendes en tota la falta de vivendes que hi ha en aquesta comunitat? 0.
Entonces, a diferència d'aquests programes que no ens han portat a ningú puesto i que tenim un problema enorme en vivendes, la Generalitat, com bé també ha passat per aquest plenari, ha portat a terme un nou programa, que és el Plan Vive, que tots coneixem perquè aquest Ajuntament ha sigut un dels que s'ha adherit i 350 més de la Comunitat Valenciana dels quasi 542 ajuntaments que hi ha a la Comunitat Valenciana. És a dir, una immensa majoria molt contents de dir d'aquest Plan Vive, i ara el que tenim que aconseguir entre tots és que finalment sigui atractiu perquè no deixa de ser una col·laboració público-privada que se pot. En definitiva, òbviament votarem a favor, com vam votar en altres ocasions d'esta oficina tècnica, que aprovar els pressupostos, encara que va ser en la negativa del Partit Socialista dels pressupostos de l'any 2025, pues té les dues conseqüències. La segona conseqüència, en aquest cas positiva, és que Morella haurà incrementada la partida que se li destina a l'oficina de salut. Gràcies. Bé, gràcies, Jesús. Han comentat lo dels contractes, les dues persones que hi ha a l'oficina de Xaloc, com sap, no són persones fixes de la plantilla de l'Ajuntament de Morella i per tant estan en contractes que tenen una durada màxima. Una de les dues persones ja estaven en la seva durada màxima, una va acabar fa uns dies i l'altra persona, degut a una baixa, s'havia pogut prorrogar, però ara també tenia que finalitzar. Entonces, ara s'ha de recontractar de les bolses que es van crear en el seu moment per a aquesta oficina, perquè al final els contractes tenen una duració i això s'ha de respectar. Sí, només dos puntualitzacions per algunes coses que ha dit el Partit Popular. Incrementa la partida, no? És la mateixa que en una partida anual de l'oficina de vivenda. Precisament el que se va queixar el grup socialista en l'anterior conveni, que a part dels pressupostos, l'advocacia que l'ha tirat fora, és precisament que no era per a tot l'any. Però quan diem que el Partit Popular porta retallades, que jo sabia, ni a Morella ni a la comarca ni a cap casa de la Generalitat que tingui CUPES. Però sí que hi ha cases que té la Generalitat que no està fent res. Però això és una queixa de les que fem, que en aquestes vivendes que se van adquirir, que van haver ajudes, la Generalitat ja podria estar tirant endavant les de projectes. I això és així a la comarca. I que jo sàpiga no hi ha cap ocupació. Quan parlem de que no s'està incentivant en ajudes que han donat els seus fruits, i precisament Morella crec que ha sigut capdavantera, són tot el que té que veure en pla de barris, en el barro, que a més tenim un problema evident, que pareix que molt inventem el grup socialista, de moltes vivendes que tenen problemes en els terminis per culpa de la tardança de les llicències. Això se pot solucionar directament des d'aquesta oficina? És evident que no, però crec que sí que podem donar el major recolzament tècnic i també de pressió a la pròpia conselleria per a solucionar aquests problemes. En el tema d'adquisició de vivendes per als propis ajuntaments, sí, està el Plan Vive, però de moment el Plan Vive està sent propaganda. No hem vist cap tipus de resultat. I el tema de la vivenda és un problema, el seu accés és molt dificultós i el que estem dient és que en anteriors legislatures, així a Morella, hem vist resultats que havien d'anar a més i pensem que hi ha projectes que el que s'han de fer, i ho diem de forma superconstructiva, no recriminant res a ningú, sinó que s'han de tirar endavant perquè pensem que és importantíssim poder crear més vivenda per a que la gent tingui un millor accés i a la vegada major facilitats i ajudes en la rehabilitació, cosa que la Generalitat en eixa part, i per Morella és molt important, està abandonant. I els resultats estan ahí. Les ajudes pràcticament han desaparegut, salvo les que tenen que veure en fons europeus, salvo les que participa el propi govern. Gràcies, Jesús. Vostè, alcalde, posava l'accent en una problemàtica que és funcionar a base de convenis per als seus riscs. I això ho estem veient en aquest programa com en altres punts. Els convenis per llei no poden tindre més una duració superior a un any. I això, a l'hora que contractar persones, en moltes ocasions, si no en totes, acaba produint conflicte en el model del sistema de contractes que tenim.
perquè o bé l'administració, en aquest cas local, assumís el risc de que un conveni un any se firme i un altre any no té per què firmar-se perquè no existís una obligatorietat, o assumís la contractació en primera persona del singular, és a dir, com a un personal propi, independentment de que després arribi finançament o no arribi finançament, en el risc que això suposa, que és incrementar el gas de capítol 1, que és el que més penalitza les administracions benvingudes, o bé si busca un altre sistema. Però és veritat que el sistema del conveni és un sistema que ni a l'administració autonòmica li agrada, i d'ahir els reparos de la pròpia abogacía. L'administració autonòmica no està per fer convenis singulars, està per treure programes en general i que de lliure concurrència que se presenti que considere. I és algo que se tindrà que replantejar, però és de veres que davant d'aquesta situació se trobarà en la disjuntiva de que se feien els 15, 20, 25 ajuntaments de la Comunitat Valenciana que tenen aquesta oficina actual. La segona qüestió, discutir de dades en documents que són oficials, me produeix una certa melancolia, perquè totes aquestes discussions, avui que s'incorpora un company de la passada legislatura, recordarem que quan tindre una xifra és una o és una altra. És tan senzill com llegir el document que se va portar a aquest mateix plenari en diciembre, ja no parlo de remuntar-nos molt atrás, al que se porta avui. En uno se diu que la línia és de 2.730.000, la que està prorrogada para tota la anualitat en el 2024 se prorroga para el 25, y en esta se diu que la línia para el 2025 té 2.971.000, que pels que són de lletres, calculem ràpidament, són quasi 250.000 euros més. Per tant, hi ha més diners en la línia que n'hi havia. Respecte a les oficines, respecte a les viviendes que ha fet referència l'exalcalde de Morell. I jo, de vegades, que n'hi havia moltes vegades que em pensaria molt l'intervingues que havia tingut la responsabilitat de dirigir un ajuntament. Molt bé, aquestes són moltes viviendes dels ajuntaments d'alguns municipis de la comarca. Ho tinc tan present, com que esta setmana passada vaig tindre l'ocasió de tenir una reunió amb diversos alcaldes i directors generals de vivienda i s'està donant solució a tots. Però vostè ha dit, és que és la Generalitat la que no està fent res en aquestes cases. Desconeixement absolut de com era el sistema. La Generalitat comprava i li donava els diners als ajuntaments. I qui tenia que fer els deures? Els ajuntaments. I quin problema s'estan trobant ara els ajuntaments? Quin problema s'estan trobant els ajuntaments? Primer, el que se troben tots els ajuntaments, que és que tenen que treure a licitació un projecte de rehabilitació tremendament enorme que no tenen ni tan siquiera capacitat tècnica per elaborar els plans. Segon problema que s'estan trobant els ajuntaments, molt important, que és l'encariment dels materials de matèria prima, els preus, i tercer, la mà d'obra de les pròpies empreses de construcció. És a dir, això que se va posar molt de moda la passada legislatura de yo pongo el dinero, se lo paso a la administración local y la administración local ya se apañará, pero es la que lo tiene que justificar, al final acaba siendo un problema tremendo como es también. Y sobre todo para esta comarca en el ayuntamientos también. ¿Qué es lo que hace la Generalitat? Atendre, en primer lugar, els recursos que se van plantejar des dels propis ajuntaments. Recursos tècnics, que no s'havien resolt fins ara. Que eren recursos que en algun cas s'havien presentat fins a fer 2 anys. Fa 2 anys no estaven a resoldre el govern, estaven vostès. Se van a resoldre ara. I què se'ls va dir als ajuntaments? Vostè me va presentar en el seu moment els recursos, vostè tenia raó, i ara vostè tindrà els mateixos mesos que, des que el moment que va presentar el recurs, fins ara que no han resolt, perquè és culpa nostra de no haver resolt, de l'administració autonòmica. I aquest ajuntament ara tindrà, en particular, 24 mesos més per poder executar aquests diners. Però és l'Ajuntament el que l'executa, no la Generalitat. Entonces, seria convenient que això d'utilitzar en funció de si m'interessa o no m'interessa, que és bona o no l'administració, no, és simplement exposar com són les coses, i són així, en aquest cas. Estos municipis menys de la comarca dels Ports tindran els seus diners i tindran la possibilitat de fer en la pròrroga que li ha concedit la Generalitat la setmana passada i que ha firmat esta setmana. Pues seria convenient que vostè rectificara, perquè jo no estic parlant d'aixes vivendes. Conec el cas, de fet, l'Ajuntament de Morella ne té unes en propietat i és com el cas que vostè ha dit. Però n'hi ha altres vivendes, i me reafirmo amb el que acabo de dir, que són propietat de la Generalitat, de la Generalitat Valenciana i ha d'actuar la Generalitat. I quan vostè diu que... Jo crec que ja hem tingut... No, però si m'està dient que jo estic tergiversant... Hem tingut ja el debat que tocava al punt i per tant ja hem
han complit els dos de paraula, així que anem a deixar-ho així. I bé, jo crec que este conveni, tot i que, com ha dit el senyor Jesús Lecha, no és la millor fórmula per a un ajuntament, perquè al final complica la continuïtat bàsicament d'estos serveis i també de les persones que estan cobrint estos serveis, perquè són persones que tampoc pots estabilitzar com hauria de ser, pot tindre la seva estabilitat laboral al final, perquè depenen també d'una subvenció, sobretot en ajuntaments xicotets com el de Morella, no? Tot i que aquesta no és la fórmula ideal, per enguany creiem que fa molta falta que se faguera això, no? Que tinguérem la seguretat sí o sí, que nosaltres en estos darrers mesos des de la Generalitat ens han dit en tot moment que tardaria però que arribaria el conveni definitiu. Per això hem continuat durant aquests primers mesos de l'any en l'oficina assumint les nòmines durant aquests primers mesos, no? I bé, en això ja tenim la seguretat de poder treballar durant aquest any 2025 i sobretot les persones que estan en l'oficina també treballar en aquest aspecte per les ajudes que depenen de l'Ajuntament, però també per les ajudes que depenen i que gestionen i que ajuden als particulars en molts de tipus, sobretot actualment d'eficiència energètica, etc., no? que en són unes quantes i també va molt bé per a la ciutadania eixa ajuda, no? Bé, res més i passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat i havent acabat els punts de l'ordre del dia s'alça la sessió.